Endavant, no esperem més. Amb en Sergi Torrecillas en el paper d'Eva Cargol, la Raquel Loscos en el paper de comissària, Olga Vallejo com a enorme personatge d'una sola frase i la Magda Puyo com a directora telefònica, el 9è capítol d'Eva Cargol i les coses importants. Eva Cargol era una noia obsessionada amb trobar les coses importants de la vida abans que el món s'acabés el 2012. Ho vaig veure una pel·li, em va impactar molt. Com cobra l'atur i de salut no es pot queixar, Eva Cargol recorre la geografia comarcal i estatal a la recerca de l'amor. No, només l'amor no, les coses importants. Eva Cargol. I les coses importants. Capítol 9. Eva Cargol, atracadora de bancs. Agent Vallejo, em posa el vídeo, si us plau. Tu representas el mal y yo formo part de las forces del bé. Precisament per això, Eva Cargol, les forces oposades s'atrauen des del principi dels temps. Es veu clarament, ja prou. I bé, senyoreta, oi? Sí. Senyoreta Cargol, aquestes imatges les van captar les càmeres de seguretat del Banc de Cuenca. Es reconeix? Sí, sóc aquesta noia que es posa melodramàtica. La de la pistola no, l'altra. Han passat més de 3 mesos des de l'enregistrament d'aquestes imatges. Ens pot dir a mi i a l'agent Vallejo aquí present què ha estat fent des de llavors fins ara? Sí, confessa, Cargol. Han estat els 3 mesos i 23 dies més romàntics de la meva vida. En els que vostè i la seva còmplice, la noia que li tirava els trastos descaradament al vídeo de seguretat, han atracat 5 sucursals bancàries. 5 bancs i 17 caixes d'estalvis. Però eren atracaments per amor. Vallejo, aquesta es pensa que som imbècils. Agent, si he vingut voluntàriament a confessar els meus crims és perquè no els considero crims. Revisi els vídeos de seguretat. Veurà com atracàvem amb amor. Veurà com brillen els ulls dels caixers que ens lliuren les bosses amb milions. Veurà com tots ens abracen abans d'abandonar la sucursal. Veurà com a fora canten els ocells i els treballadors del banc es besen apassionadament mentre la meva còmplice... Prou! S'enduien diners d'altres persones. Per donar-los a Oxfam. I van robar 3 cotxes. Però eren furgonetes del McDonald's que deixàvem obertes de bat a bat als barris pobres. Ara em dirà que no es quedaven ni un euro dels que robaven. Només una vegada. Ella es va quedar 40 euros per fer-me un regal de comiat. I per què la va abandonar, vostè? Perquè havia de seguir el meu camí a la recerca de coses importants. I ella no li va impedir? No va poder. La pistola que duia era de joguina. I ara gens tinc dret a romandre en silenci. Ho sé perquè ho diuen a les pel·lícules. Comissari, no la podem deixar marxar? És que s'assembla molt a una cosina meva. No podem. No en crec ni una paraula del que ens ha explicat. De fet, no crec ni tan sols que es digui Eva Cargol. I evidentment no ha atracat mai un banc a la seva vida. Així que marxi immediatament d'aquesta comissaria, senyoreta, i no torni mai més. Moltes gràcies, agents. Espero que trobi allò que busca. Jo també. Magda? Hola. Com ens has vist? Bueno, veure. Complicat, No sé per què, però sempre ens diuen bé, a veure, home, no ha estat malament, però...